Ladracs, digueu-me com esteu i les vostres amistats com van. Procurarem ser bons amics. Hola, dracs, digueu-me com esteu. Molt bé! Mireu, aquesta setmana treballarem les famílies d'instruments. Hi ha tres famílies d'instruments: de corda, de vent i de percussió. Anem a conèixer-los. Us presento els instruments de corda. Són aquests que tenen cordes perquè puguin sonar. No cal bufar i no cal percutir. Mireu. Arpa. Violoncel. Guitarra. Piano. I violí. Ara venen els instruments de la família de vent. Són aquells que hem de bufar perquè sonin, no tenen cordes i no cal picar o percutir. Trompeta. Flauta de bec. Clarinet. Oboè. I trombó. I ara venen els instruments de la família de percussió, que són aquells que hem de picar o percutir, no tenen cordes i no cal bufar perquè sonin. Anem a veure'ls. Caixa, o que també li diem nosaltres, timbal. Xilòfon, que el xilòfon es toca amb uns pals que sabem que es diuen baqueta. Plats. I per acabar, tenim la timbala. Mireu, jo he buscat per casa quins instruments tinc. Ara us els ensenyaré. He trobat uns plats. No cal bufar, no tenen corda, són de la família de la percussió. També tinc una flauta. Anem a veure com es fa això. Perquè soni la flauta, he tingut que bufar. No cal picar, com si fos un bastó, i no té cordes. També tinc, mireu, una guitarra. Té cordes per poder-la tocar. No cal bufar i no cal picar amb bastons. I per acabar, l'últim instrument de corda que tinc és el piano. Veieu? Aquí dintre hi ha unes cordes que fan que soni el piano. Doncs ja heu vist, he trobat instruments de corda, que eren el piano i la guitarra, he trobat un instrument de vent, que era la flauta, i aquests platerets, que eren de la família de la percussió. Ara us convido a que per casa busqueu quins instruments teniu. Apa, adeu i fins la setmana vinent. Adeu!